Visitar la ciutat de Xàtiva és passejar per la història i la cultura dels valencians. El seu castell ha sigut habitat per quasi totes les civilitzacions occidentals i alguna d'oriental, que per això estic jo així. ¿Y por qué es tan importante? Aquí hay un castillo, aquí hay muchos cañones, es un base militar aquí. Sí, clar, l'origen de la ciutat, de fet, va ser un castell militar. Això era la zona estratègica per a controlar l'entrada des del Mediterrani cap a l'interior de la península. Entonces lleva mucha historia aquí, muchas historias. Sí, el castell dataria com a mínim del segle IV-V abans de Crist. Avant. Abans. Tu coneixes el general cartaginès Aníbal? No, Aníbal, sí, Aníbal de todo el mundo, ¿no? Aníbal, el dels elefants, exacte. Elefantes, Sí, es muy famoso. De fet, aquesta torre que veus ahí s'anomena la Torre de la Reina Emilce. Va ser una princesa, filla d'un rei íber, que en els seus pactes va establir una aliança matrimonial amb el gran general cartaginès Aníbal. ¿Llega aquí? Sí, de fet, conta la tradició que hacía a aquesta torre nasqué el seu fill. Es que en China, desgraciadamente, no tenemos un castillo así. Siempre teníamos un país muy grande, emperadores no nos permite. Aquí hay una vista maravillosa, ¿puedo hacer una foto aquí? Clar, des del Castell Menor pots agafar la millor vista de tota la zona del Llevant. Llevant, la costa de Llevant. Exactament. La costa la tenim allà darrere, de les muntanyes. Ahora voy a hacer una foto y voy a subir para mi familia y para los seguidores. Entonces aquí hay más lugares con esta vista. Sí, clar, així al castell ne tenim un muntó. A l'altra banda també tenim tota la zona del Parc Natural de la Cova Negra, que això és prehistòric, no és història, sinó prehistòria. Ter en compte que pel castell de Xàtiva han passat ibers, romans, cartaginesos, musulmans i cristians. Història pura. M'està passant igual que amb les oliveres mil·lenàries. La sensació d'estar en un lloc extraordinari. Podemos ver hasta Valencia ahí. Sí, tota la zona de la platja, tot darrere les muntanyes estaria la costa. Y abajo ya es el pueblo. Tot el que veus és la ciutat de Xàtiva. No li falta de res a Xàtiva. La ciutat monumental, la part més moderna. Espera, ¿y això? Es un UFO. UFO. Aquí se llama OVNI. Ah! Sí, això és la plaça de bous. Encara que sembla ser un ovni, però és una plaça de bous coberta. Es muy moderno aquí, ¿eh? Amb 30 torres i 4 portes fortificades, el conjunt defensiu del castell de Xàtiva va ser un enclavament estratègic per la seva proximitat amb la via Augusta, que anava des de Roma fins a Cadis. El Puig, Santana i el Castell Menor, això era aquest triàngul estratègic de vigilància. ¿Y esta montaña, vale? ¿Se llama Montaña del Espejo? Així, junt al Castell Menor, aquesta és la Penya Roja, per el color. Me recuerdo mucho la muralla china. Desde aquí justamente se ve con las murallas, de repente hay una parada, es un castillo y construido y una montaña de roca, se parece perfectamente, me siento como el emperador. ¡Wow! Así, ¿sabes qué he dicho? No. Emperador. Ah. Moltes gràcies. A vosaltres, a tu. He d'aprofitar la meva visita a Xàtiva perquè així hi ha moltes coses a veure. He quedat amb Toni Espinar, un reconegut pintor de murals molt lligat a la ciutat. Els seus murals es poden veure a molts carrers de la Comunitat Valenciana i d'Espanya, i també a països com Itàlia o Albània. Mira, esta es la casa de enseñanza y la han arreglat ara. Amb Toni visitaré el Museu de Belles Arts. Ell m'ajudarà a entendre un dels quadres més populars de la cultura valenciana. Toni, este cuadro es molt especial, ¿no? Sí, este es el famoso cuadre de Félix V, que está acabado a Valle. Yo nunca he visto uno, igual es el único en el mundo, ¿no?
L'únic que representa no, però l'únic que està per a baix sí. Eso sí. Així se li va fer aquest homenatge al revés, no? D'alguna manera. No? Pràcticament la gent ve, sempre que ve a Xàtiva, ve al museu, és una visita impepinable. ¿Y por qué pones así? Perquè se va portar molt mal en la ciutat de Xàtiva. Així se li té un record, se li té una espècie d'inquina especial perquè la va cremar realment. Ah, sí, a cremar la ciudad. Sí, així, per exemple, en Xàtiva ens diuen els socarrats. Al mes de juny de 1707, durant la Guerra de Successió, la ciutat de Xàtiva va ser saquejada i incendiada per manament de Felip V d'Espanya, qui va ordenar que se sembraren amb sal les seues terres i que s'hi construïra una nova població anomenada Colònia Nueva de San Felipe. ¿Y te da alguna influencia a tus creaciones? Sí, clar, com a personatge que està dins de la cultura d'alguna manera setavense, jo el que reivindico moltes vegades és la situació del fènix, el renaixer de les cendres, no? Que és una frase que sí tenim molt arraigat. No? Jo el que faig és intervindre en l'espai urbà i traure aquesta espècie d'iconografia al carrer. Podria estar hores escoltant Toni. El que ell pinta sí que parla més de sentiments i de sensacions. Mira, sí podem trobar un dels murals que ha fet per així, per a la vila. Ah, que mola, eh? Sí. Fènix, no? El fènix, sí, exactament. Així el que fem és un poquet lligar dos conceptes o dos personatges que jo es lligue en este mural. Un personatge d'un quadre de Rivera, de Josep de Rivera, l'Espanyoleto, que era d'ací de Xàtiva, i bueno, el reinvente posant la imatge del fènix. Se parece bastante a mi iaio, eh? Al teu iaio? Sí. A veure, no sé, però ho dius per la barba o per els ulls? I tot, eh? I los ojos també, eh? Si el dones compte, ara quan anem per allà, mos seguiran la mirada. Això és una manera d'atrapar el que passa per així. Adéu, iaio! Adéu! Toni, això també és teu, eh? Sí, és un dels altres murals que tinc així en el casc històric de Xàtiva. I què representa el ciervo este? El cérvol este és un animal místic, que igual està relacionat segurament en les al·lusions a pel·lícules que ha vist i tal, però que segurament té molt que veure en la cultura oriental. En totes les cultures i religions, el cérvol apareix carregat de simbolisme, com a protagonista de contes i llegendes, i acompanyant sempre déus i herois com a símbol de llibertat, agilitat i bellesa. Sí, es un animal místico. Porque sí. En la cultura tenemos una leyenda de budismo, es que hay un ciervo de 5 colores. Es un ciervo, es un dios, ¿no? Que se puede ayudar a gente. Claro, como es un dios, la gente también quiere cazarle. Y con la historia tenemos una expresión en China, se llama En Jiang Chou Bao. En castellano se diu como te volver mal por bien. Bé, això o alguna cosa pareguda, no sé, estic traduint de cap. Bueno, pues vist estos murals, jo crec que no te pots anar de Xàtiva sense menjar-te una platera d'arròs al forn. Moltes gràcies per el visite, artista. Gràcies. Ciao, ciao. Adéu. Que vagi molt bé, que ho passes bé. Adéu. És una bobada anar a un forn per a saber com es prepara un arròs al forn? Jo dic que no. Este arròs no és tan conegut fora d'ací com la paella, però els que entenen de veritat diuen que és el seu preferit. A tu t'agrada l'arròs? Sí. Què pregunta, eh? ¿Pero qué tipo? Seguramente no es de Chile. El valencià, d'un napa. Napa? I cigrons. Però jo no sabia que posa això en arròs a forn. I això? Això és carn de porc. Se posa la galteta, se posa el morret, les costelletes. I després, en el magre, se pica i se fan pilotetes. Pilotete? Que se fan emparrallat, ou... Com la pilota valencià. I això, I això és la botifarra de ceba. Sí, tota la vida. I la cansalà. Com és? Cansalà. Cansalà? La cansalà de porc. Ok. Això a la brasa també està molt bo, eh? Sí. Quina auroreta més bona i més poc vegana. Tot sí que ha dit. Ara, quan jo te diga, metes que me digui. Veus tot això ahí? I ahí està el cigró i la carn. Ho veus? I el color? Per què és amarillo? I el color perquè li posem safrà. Safran també? Claro, para que done coloret. I la cazuela es muy grande, ¿eh? ¿No? Bueno, esto es para 6 personas. 6 personas. Para 6 personas. Es que en China los cazuelas son así de chicotet.
Individuals? Individuals, sempre. Ah, sí? Individuals, sí que... Ah, no, sí, tots en la cullera. Mira, compartir, ¿qué dices tú? Sí, sí, pero nosotros es como arroz blanco, con cazolet, un poquito de aceite, al final se queda también capa, es como paella. Però és que nosaltres així necessitem condiment. A condiment. Veus la grasseta, Això. tot. Jo soy chef professional. Mira, que oloreta més bona. Hola, hola, Hola. hola. Ara anem a agarrar això. Això. I anem a posar Pilota valenciana. la pilota valenciana. Huele mejor que el Mira, puchero. i un poquet de panceta. Panceta. I això després se queda ahí tot. Hola. Esto es fenomenal para invierno, ¿no? Oh, sí, sí. Esto és molt típic menjar-ho en carnestoltes. No. El carnaval. Es carnaval para los carnívoros. Diu, després de Sant Anton, carnestoltes són. Tu això no ho sabies? No. Pues se menja la cassola i de postre la monjavena, que també és típic de Xàtiva. Espera, que mos queda la botifarreta de ceba. No, de ceba. Això està molt bo. Hola. Veus? De normal posem mitja per cada un. Sí, ahora a Ford. Al forn, va. ¿Yo puedo? Va, claro, Vale, va. gracias. Cuidado, no te caiga. Vale. Oh, sí. Que pesa molt, eh? Eso sí, ¿eh? Así que... Pues imagina si fuera pa 20. Menos mal si yo sé Kung Fu, así, ¿no? Ale, jo t'obric el forn. Vale. I cuidado, no te cremes. Ok. L'experiència xàtiva ha sigut completa, quasi perfecta, diria jo. Ara que ja sé com es fa l'arròs al forn, una bona idea pot ser menjar-me'n un en un lloc privilegiat, a les faldes del castell. Gràcies. Qué bonito el hotel, ¿no? Es un hotel con mucha historia desde la época islámica, pasando a ser Palacio Real con Jaime I, luego se convirtió en un monasterio cisterciense y después de la desamortización de Mendizábal, una casa particular y posteriormente en un hotel que tenemos ahora mismo 21 habitaciones. Ah, cuántas historias aquí. Sí. Nada, que aproveche. Gracias. Arroz a fort de Xàtiva. Este tiene más sabor que la paella, ¿eh? Aquí inventa todo. Arroz, una olla, una cazuela y a horno. Deliciós. Contundent, però deliciós. Estic vivint este viatge per la comunitat valenciana de manera molt intensa. Per això hi ha moments en què necessite parar i pensar. Darrere dels llocs i les persones que estic coneixent hi ha segles d'història i un patrimoni cultural carregat de saviesa, tradició, art i passió. Crec que és important cuidar aquest patrimoni. Des d'un arròs que fa que gent de fora vinga a tastar-lo, fins a uns pantalons que abans servien per a treballar a camp i ara s'usen per a ballar. Jo no m'he criat amb aquestes imatges, músiques i sensacions, però puc assegurar que ja les sents com a meues. Ha sigut molt fàcil aprendre a estimar esta terra, única i irrepetible.